Què han estat negociant aquest estiu, senyor Bauzá? Quines seran les inversions que arribaran? Arribarem a la mitjana, com no ha passat els anys anteriors, senyor Bauzá? Quina feina han fet aquest estiu? Senyor Barceló, això és com si fos uns estudiants dolents, que sempre li donen la culpa a que el mestre li té mania. Curiosament, jo no dic que en qualque moment no mos hagin tingut mania, però els bons estudiants estudien. Els bons estudiants fan els deures i els bons estudiants gestionen. En el pressupost de 2012 van quedar els darrers amb inversió per habitant. El pressupost de 2013 només van quedar per davant de Navarra. I això comptant l'esmena de les depuradores, que llavors se van passar els dobbers en el pressupost de 2014 i així i tot estàvem dels darrers amb inversió per habitant. I avui el senyor company ens ha confirmat el que ja sabíem, que no ha arribat ni un euro dels dobbers en depuradores. Senyor Bauzá, ha estat un fracàs aquesta política i no hem d'oblidar, a més, que en això li hem d'afegir les inversions estatutàries que des del 2011 aquesta comunitat autònoma no rep. El senyor Zapatero les va deixar de pagar, però el senyor Rajoy les va anul·lar directament, sense que vostès hagin posat ni tan sols un recurs perquè la llei orgànica de l'Estatut d'Autonomia se compleixi. Si en això li afegim que des de març de 2014 haurien de tenir REP en marxa i no està ni negociat, estem xerrant d'una legislatura perduda, que el senyor Rajoy ha maltratat les Illes Balears. Vostès l'únic que han fet és la política de victimisme, dels clinets, de plorar i de fer de corretja de transmissió de tot allò que en Rajoy deia. Aquesta ha estat l'única política que han fet. Senyor Bauzá, què pensa fer davant dels 2.000 milions d'euros que aquesta legislatura el senyor Rajoy ha escatimat en els ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears? Aquests dobbers que haurien d'haver arribat amb inversions, en medi ambient, a turisme, amb innovació, amb infraestructures, etc., i no han arribat per culpa de la política nefasta que han tingut a vostès, de seguidisme, de clínex i de no fer absolutament res perquè el govern de les Illes Balears tingués un tractament adequat per part del govern de l'Estat, perjudicant els ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears. Moltes gràcies.